nens i nenes, com esteu? Bé? Mireu, ara fa just una setmana, dilluns passat, sí, em trobava aquí amb tot de monstres que havia dibuixat per demostrar que els meus monstres doncs feien molta por. Però els cuentistes em van dir que no feien gens de por. I així va ser com us vam demanar la vostra ajuda. I us vam demanar que ens enviéssiu tot de monstres supermonstruosos. N'hem rebut moltíssims. I és per això que hem decidit que aquesta setmana, cada dia, farem un conte amb alguns dels vostres monstres que us heu enviat. De fet, avui comencem amb 6 monstres. Mireu, us explico. Hi ha 3 monstres d'una família que ens han enviat monstres des de bastant lluny. És a dir, una família que viu a Birmingham, que és una petita ciutat que hi ha a Anglaterra, ens han enviat 3 monstres diferents, que ens l'han fet la Txell, el Jaume i la Neus. I després hi ha hagut una altra família que viu a Sant Boi, sí, que és la família del Lluís, de la Caral i del Miquel, que ens han enviat 3 monstres més. 3 i 3 fan 6. Tenim avui preparats 6 monstres per explicar-vos una història. Mireu, i com comença la setmana i com comença la història? Doncs esclar, si recordeu, jo vaig dibuixar uns quants contes. I m'he animat a uns quants contes. Vaig dibuixar uns quants monstres, sí? I d'aquests monstres n'he agafat un, de fet, una monstra, i l'he pintat així amb colors, que a mi m'agrada molt pintar i dibuixar. Mireu, us l'ensenyo. Què? M'ha quedat xula, Clar, monstruosa no, però no patiu, perquè la història va de com aquesta petita monstra es va tornar una monstra monstruosa. L'enganxaré aquí perquè m'ajudarà a explicar la història. La veieu bé? Sí? Doncs vinga, que comenci el conte. Va? Mireu. El cas és que aquesta petita monstra va decidir anar a buscar alguns amics seus monstres perquè li ensenyessin què havia de fer per ser una monstra monstruosa i espantar els nens i nenes. Clar, amb aquesta cara felissota no se'n sortiria. De manera que va agafar la seva motxilla i va començar a caminar, fins que va trobar el primer monstre. Mireu-lo. Oh! Hola, què tal? Què hi fas tu per aquí? Doncs és que he vingut a fer una excursioneta perquè em podries ensenyar com ho he de fer o què he de fer per ser una mica monstruosa? Jo en sé una pila de fer de monstruositats. Mira, quan em va dibuixar la Caral, a mi em va ensenyar quina era la cosa més monstruosa que havia de fer. Ah, i quina és? A veure. Doncs em dedico a petar els globus dels nens i les nenes. Això és molt monstruós, perquè si mai us ha passat, aneu pel carrer amb un globus i es peta, crisi, a plorar, tothom es posa supernerviós. És veritat, és una cosa supermonstruosa. Gràcies, em apunto aquest consell. Sí. Això que la monstra va tornar a agafar la motxilla i va dir, va, me'n vaig a veure un altre monstre que em doni un segon consell. Vinga, som-hi. Mira, aquí tinc un altre. Hola, què tal? Hola, què tal? Em dic Moco. Sí, em va dibuixar el Miquel a mi, saps? I jo faig unes coses terribles, Sí, Però clar. tu per què has vingut? Què vols exactament? Home, jo el que voldria és que m'ensenyessis alguna cosa que tu fas que sigui molt monstruosa per llavors fer-la jo. Vols que faci una cosa monstruosa? Sí, va, digues. Doncs jo faig una cosa que és molt terrible, Què fas? Jo, mira, trenco les puntes dels llapis de colors. És terrible això, mireu. A mi em passa sempre. Si em trobo un llapi sense punta, em poso a plorar sense parar perquè no tenir punxa als llapis, això no pots dibuixar, no pots fer res. És una cosa supermonstruosa. Me l'apunto, Gràcies molt. Gràcies, adéu. Mireu, 2 coses ja tenia la nostra petita monstra per ser una monstra monstruosa de veritat. I així que va seguir posant amb la motxilla a l'esquena i va seguir viatjant fins a trobar el tercer monstre. Mireu-lo. Hola, què tal? Molt bé. Escolta'm una cosa. Tens algun consell? Espera. Què passa? No cridis tant. Per què? Què passa? Que no veus les orelles que tinc? Sí? Són molt grosses, no? Esclar, jo sento tot molt fort. Llavors, si crides tant, m'aixordes. Ai, escolta'm. Tens algun consell per donar-me supermonstruós? Un consell monstruós, de què? Per espantar a la gent.
quan el Lluís em va dibuixar, va pensar que jo tenia un superpoder. Però és que em fa molta gràcia. Però quin poder és? Què faig? Agafo les serpentines i el confeti, Sí. com aquest que tu tens al voltant, i els hi trec el color i els torno tots de color gris. Quina pena! Quina desgràcia! Això és terrible, no tenir colors! Que les serpentines no tinguin colors! És un consell genial. A partir d'ara, totes les serpentines i tot el confeti seran de color gris! Val, adéu, marxo! Adéu, gràcies! Ja tinc 3 consells per ser una supermonstre! Va, seguim! Motxilla amunt i anem a pel quart monstre. Hola, què tal? Què dius? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bé, hola, és que vindria que em... Què dius? Què vol dir això? Això és un consell perquè el faci perquè la gent tingui molta por? No, m'estava aixugant la boca que acabo de menjar. Què vols? Un consell perquè la gent tingui molta por? Sí, perquè la gent s'espanti i així jo podria ser una monstra supermonstruosa. Doncs mira, jo saps què faig? Agafo els peluixos dels nens i les nenes, i tal com em va ensenyar la Txell quan em va dibuixar, doncs el que faig és que els hi poso cara de tristor, saps? Peluixos tristos. Això és terrible! Els nens i les nenes sempre tenen molts peluixos a casa seva. I és clar, que els peluixos tinguin cara de tristor i estiguin tristos i plorin, allò no tenir aquella cara així. És terrible, és un molt bon consell, m'ha agradat molt. Gràcies, Adéu! Adéu. Ja tenim 4 consells, va. Torno a posar la motxilla i anem amb el 5è consell que ens el porta el 5è monstre. Hola, què tal? Hola! Hola! Perdona que no em saludi més efusivament, però és que tinc la panxa molt plena. Sí que tens una panxa molt plena, hola! Sí, és que em va dibuixar el Jaume a mi, saps? El Jaume deu menjar molt o què? Doncs suposo que sí, perquè m'ha fet amb la panxa plena. I escolta'm una cosa, tu que tens la panxa tan plena, no tindràs algun consell així per donar-me per poder espantar la gent? Sí, mira, saps per què tinc la panxa tan plena, jo? Per què? Doncs perquè em menjo els contes. No els contes, concretament els dibuixos dels contes. I així els nens, quan miren contes, no tenen dibuixos. Això està superbé! Imagina't un nen que obre un conte i fa... Oh, no hi ha dibuixos! No hi ha il·lustracions! Seria terrible! El món s'acabaria! És un consell genial, Esclar! Escolta, moltes gràcies, m'emporto el teu consell, i el posaré en pràctica. Adéu! Adéu! Ja tenim molts consells! Què hem dit? 6 monstres? Portem 5 consells? Només em queda l'últim consell per ser una supermonstre. Vinga, motxilla i som-hi! Ta-tan-ta-tan! Hola! Hola! Què tal? Bé, molt bé! Qui ets tu? Jo soc la monstra, aquesta d'aquí, i llavors porto tota la tarda demanant consells a uns monstres que no he trobat perquè pugui ser una supermonstra monstruosa. Tens un últim consell per mi? Ui, és que saps què passa? Què passa? Que això de ser monstre monstruós és molt difícil. Ja ho sé, sí que és difícil, sí. Saps què passa? Què? Que a mi em va dibuixar una nena que és molt dolça, que es diu Neus. Per això m'ha fet aquest cor, veus que tinc un cor aquí? Hola, sí que tens un cor aquí. Sí, és perquè és molt dolça ella. Que I la Neus em va fer una mica poruga. Jo també soc una mica poruga, tranquil·la. Saps què passa? Que tot això que fem els monstres, patem globus, no fem punta als llapis, canviem les serpentines de color, posem peluixos amb cara de tristor, fins i tot traiem les il·lustracions dels contes. Però, Què passa? si ve algun nen o alguna nena... L'espanteu? No. I ens fa un petó o una abraçada com si fóssim un peluche, Què? marxem corrents escagarrinats de por. Ai, escolta, un moment, això us passa a vosaltres? Els hi passa a tots els monstres, a tots. Ostres, això sí que és terrible. Llavors no, ara jo no sé si podrem espantar els nens o no. Bé, doncs, gràcies, Emma, com porto... Marxo, adéu, Recordo que adéu. intentaré que no em facin ni petons ni abraçades, Ai, mireu.
la nostra amiga, la monstra, es va emportar 5 consells i un últim consell de que vigilés amb els nens si li fessin petons o abraçades. Però sabeu què passa? Que els nens i les nenes, si una cosa saben fer molt bé, són petons i abraçades. De manera que em penso jo que la nostra amiga monstra no es va poder convertir en una monstra monstruosa. I sí, i direu, i ara què fem? Doncs el conte s'acaba aquí, amb la nostra amiga monstra que no va poder ser monstra monstruosa. Però no patiu, perquè demà us esperen, com cada tarda, un altre conte amb nous monstres que potser sí que seran monstres monstruosos. Per tant, no us perdeu el conte de demà on apareixeran nous contes i nous monstres que heu dibuixat vosaltres. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquesta història de monstres s'ha acabat.